El ball per la gent gran de Martorelles és una activitat que es vol consolidar al poble. La proposta sorgida del Consell de la Gent Gran ha tingut una resposta molt bona, amb més d'un centenar de participants. La Paqui Astorga és de Martorelles i ha participat a la tarda de ball per a la gent gran que ha organitzat l'Ajuntament. Per ella és important que es facin aquestes trobades que permeten als assistents gaudir del ball i compartir experiències amb altres veïns del municipi. Para que estemos unidos el pueblo, para que no tengamos que ya que los abuelos, digamos, ahora yo aún, pero de aquí a unos años tendré menos movilidad y todo, y que podamos disfrutar del pueblo sin tener que ir a otros sitios. El cicle mensual de ball de gent gran és una proposta feta pel Consell de Gent Gran de Martorelles. L'iniciativa ha tingut una bona acollida. Aquesta segona jornada ha estat un èxit de participació amb més d'un centenar d'assistents. L'objectiu és això, és respondre a les ganes que té la gent gran aquí a Martorelles de fer un ball de gent gran. I arrel d'una proposta del Consell de Gent Gran doncs va sorgir aquesta idea i ara ja l'hem plasmat fent-ne un cada mes. Em sembla molt bé, estupenda, perquè com es veu aquí darrere doncs està ple de gent, la gent l'espera amb candeletes i sempre és un èxit assegurat. L'objectiu d'aquestes trobades és que els participants s'exercitin tant la part física com la mental. D'aquesta manera fan activitat de la mà del ball i socialitzen amb altres veïns del municipi. El que més m'agrada és el ballar, que es mogui tota la gent gran que tenim al poble, que és molt important, perquè si estàs a casa, què fas? Els ho fas tota la tarda, no? Doncs aquí ves, es mous, i més a més amb l'ambient que tenim aquí, gaudim de lo lindo. La següent jornada de ball serà després de l'estiu, al setembre, una proposta que es vol consolidar a l'espai polivalent de la vinya.